Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic organitza les primeres jornades de màrqueting i comunicació empresarial aquest mes d'abril. Unes jornades per les quals nosaltres hem treballat molt a fons perquè considerem que el màrqueting requereix en l'àmbit universitari jugar un paper més transcendental del que probablement ha jugat fins ara. Nosaltres ja fa temps que formem estudiants, nous titulats en l'àmbit del màrqueting i la comunicació, però em sembla que ara és un moment molt adequat per reflexionar quina és la situació d'aquesta àrea d'activitat i quin és el futur, quines són les principals línies de futur del màrqueting i la comunicació en els propers anys. Per tant, aquesta activitat és un element més d'una aposta que per nosaltres és estratègica perquè sempre hem considerat que el màrqueting ha de ser i ha de continuar sent una activitat universitària. Des de la UVIC-UCC, Universitat Central de Catalunya, una de les nostres universitats rellevants i importants dintre del nostre territori, estem organitzant les primeres jornades de màrqueting i comunicació empresarial. Jornades que tindran lloc el 26 i 27 d'abril. Jornades significatives i importants. Importants per al món empresarial, per als directors de màrqueting, per als directors comercials, per als propietaris de les companyies. Important per als nostres alumnes. Important per al nostre professor. Per què són tan importants i són tan rellevants aquestes jornades? Pues que parlarem de temes molt, molt, molt d'avui en dia. Val? Parlarem de tot el que és la comunicació 4.0. Parlarem d'omnicanalitat, parlarem de polítiques de preu, parlarem de com gestionar les companyies post-Covid, parlarem de com s'han modificat les quatre i clàssiques i ja antigues variables del màrqueting mix. Són jornades per disfrutar, són jornades per aprendre, són jornades perquè nosaltres, vull dir, els que estem aquí davant en aquest moment vostre, hem estat treballant per donar-vos un nivell de primera categoria amb professionals com el Lluís Bassat, com el David Coral, com el Daniel Batlle, com el Xavi Gil, primeres espases, com us deia abans. Moltes gràcies per el temps que m'heu dedicat i espero que ens puguem veure molt aviat. La Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, com totes les altres universitats del territori, té una clara voluntat també de formar professionals i de formar aquelles persones que estan en el món empresarial, ja des d'un punt de vista de la formació continuada, de la formació directiva. Amb aquesta voluntat, les jornades de màrqueting i comunicació empresarial de la Universitat de Vic, que celebraran del 26 al 27 d'abril del 2021, volen ser un espai de trobada entre professionals, acadèmics i estudiants, però sobretot un espai de formació que complementin l'oferta de formació continuada que ja ofereix la universitat. Ens agradaria que tots els professionals, tots els directius, aprofitin la presència de persones rellevants del món del màrqueting i la comunicació empresarial, persones que treballen en l'àmbit multinacional, que han estat encarregades, per exemple, de cerimònies inaugurals dels Jocs Olímpics, com el senyor Lluís Bassat. Gent que ens poden donar una visió global de les noves tendències del màrqueting i que permetran enfortir la formació de tots els directius, de tots els empresaris, de totes les persones que treballen en departaments de màrqueting que vulguin acompanyar-nos en aquestes jornades a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Dentro de las jornadas de marketing y comunicación empresarial de la UVIC, vamos a profundizar en cómo poner al cliente en el centro de nuestra actividad de una manera coherente y profesional. Hablaremos del Customer Experience y el Customer Centric, que lo que van a hacer es romper muchos mitos y bastantes hábitos y malos hábitos que tenemos en las empresas para tratar al cliente. Para todo ello, os animo a una reflexión con dos preguntas. La primera, ¿el cliente se siente el centro de la actividad de nuestro negocio? Y la segunda, ¿conocemos el nivel de satisfacción que el cliente tiene en cada una de las interacciones o etapas que él vive con nosotros como marca? Para todo ello, trataremos diferentes metodologías, introduciremos algunas métricas de satisfacción, e intentaremos construir un Customer Journey Map en el cual veáis cada una de las interacciones, cómo se construye y, lo más importante, diferentes modelos de implementarlo que son totalmente aptos y válidos para cualquier tamaño de empresa. Jo us parlaré de lo que és importantíssim, que és acceptar el nou canvi, el canvi a la realitat actual que estem tenint, i com hem de promoure un canvi actiu per davant de lo que s'espera. Si dubtem, hem de canviar. És fonamental que donem molta més atenció a lo que és el Customer Relationship Management, és a dir, la relació amb el client, i en crear una nova empatia amb ell, de forma que tindrem una comunicació molt més important. Així mateix, tenim que focalitzar amb l'acceleració digital,
que realment ens dona un peu a la connectivitat, que serà l'essència d'aquest nou món. Una connectivitat que ens té que ser una gran oportunitat. I finalment parlem dels consumidors híbrids, uns consumidors offline i online que tenim que realment connectar amb un llenguatge diferent. Tot això ho trobarem a les primeres jornades de comunicació de màrqueting i comunicació empresarial.